Aigua Freda i Cànoves i Samalús seran els municipis més matiners en la celebració de la Diada. Totes dues poblacions han avançat a les 10 del matí als actes institucionals de l'11 de setembre per així facilitar als seus veïns marxar a temps per arribar a la Via Catalana. A l'Ajuntament d'Aigua Freda es farà la lectura del manifest de la Diada. Es lliurarà la bandera del poble a l'entitat Els Gafarrons i l'Escola de Música farà una actuació. A Cànoves i Samalús la celebració es farà a la plaça de Sant Mus i inclourà parlaments, ofrena floral i l'actuació de les bastoneres al municipi. A les Franqueses els actes commemoratius a la Diada començaran a 11:15 amb la conferència de l'escriptor Sebastià Alsamora a la sala d'actes de l'Ajuntament. A 11:45 es farà l'ofrena floral i la cantada dels segadors al passeig Tagamanent i tot seguit hi haurà una audició de música tradicional. La lectura de poemes musicats serà un cop més l'inici, enguany a les 11, de la celebració de la Diada a Canovelles. La plaça de l'Ajuntament també serà l'escenari de l'ofrena floral, la ballada de gegants i sardanes, l'actuació dels diables i el tradicional brindis final. Caldes de Montbui també començarà l'acte institucional de la Diada a la plaça 11 de setembre a les 11 del matí. Ho farà amb un pilar de la Senyera i amb ofrenes i homenatges a càrrec de l'Ajuntament i les entitats del municipi. La capital vallesana també té la plaça 11 de setembre com a escenari de la commemoració institucional de la Diada. A les 11 s'hi farà l'ofrena floral a càrrec d'entitats i institucions amb la participació de la Coral Albada. A les 12, a la plaça de l'Ajuntament de la Roca del Vallès, es farà l'acte institucional i l'ofrena floral amb la participació de la Coral de la Unió Centre i Energia. I a la mateixa hora, i també a la plaça de l'Ajuntament, la Garriga farà l'acte institucional amb parlaments, lectura del manifest i la participació de l'escriptora Isabel Clara Simó. A Bigues i Riells, i després de la missa de l'11 de setembre, a 12:15 a la plaça Miquel Bosch, es farà el discurs institucional, l'aixada de la Senyera, l'ofrena floral i el recital líric. I a les 2 de la tarda es farà el dinar homenatge a la vellesa.